L'Ajuntament del Prat instarà els governs espanyol i català a iniciar i accelerar la connexió ferroviària amb els trens de Rodalies i la línia 9 del metro, respectivament, amb l'aeroport del Prat. Així s'ha aprovat a través d'una de les tres mocions presentades a la darrera sessió plenària del Consistori. També per unanimitat s'ha aprovat un text presentat pel Partit Popular per reclamar l'autoritat del transport metropolità que redueixi les tarifes del transport públic i les anivelli amb l'IPC, així també com reestructurar aquest tens per fer front al deute que acumula. Entendemos que las circunstancias actuales donde las administraciones aportan menos dinero haga difícil cuadrar el presupuesto, pero es por ello que consideramos que urge reestructurar la TMB. Se debe afrontar una deuda millonaria que tiene la entidad, las estructuras sobredimensionadas que contempla la empresa, promover la ley de financiación de transporte público, así como mejorar los convenios con el sector privado. Hay varias fórmulas para sanear las cuentas de una empresa. Es vender más, optimizar los recursos o lo que es lo mismo, gastar menos o subir la tarifa. Pues la TM siempre coge esta última para solucionar este problema. Nosaltres trobem a faltar en aquí doncs una petició per tal que el govern de l'Estat recuperi el seu nivell d'aportacions a l'ATM, nivell que havia arribat a assolir l'any 2010. Fent un breu repàs dels últims 10 anys, l'any 2003 l'Estat va aportar 94 milions d'euros, això va anar pujant fins al 2010, que va arribar a 200 i a partir d'aquí va anar baixant i en aquest moment l'aportació torna a estar en 94 milions d'euros, igual que fa 10 anys enrere. Llavors és injust i abusiu, semblaria, que en un temps com el que la gent li congela, li baixa, no té feina, li anem fent increments del 5,5, del 4,5 i allò acumulats. Això ja es veu que és un abús, entre cometes, que no és suportable, no és lògic. Per tant, a veure si d'una vegada per totes l'ATM, que jo defenso que no té una càrrega d'estructura gran, políticament entoma la redacció d'una llei de finançament del transport públic, mirant com funciona en altres ciutats del món, a França, a Berlí, a Londres, a Madrid, Lisboa, etc. I això és el que s'ha de fer, perquè si no, no n'hi ha sortit en aquest tema. Finalment, el text ha aprovat amb modificacions a dos punts. D'una banda, traslladar al govern espanyol la necessitat d'incrementar la partida que hi destina i, d'altra banda, demanar a l'ATM la redacció d'una llei de finançament del transport públic. I un tercer text ha tancat l'apartat de mocions. Es tracta d'un en suport al manteniment dels llocs de feina i la continuïtat productiva de la factoria que la seda de Barcelona té aquí al Prat. En aquest document doncs fem públic, per un costat, l'intent de pressió sobre les parts perquè es trobi una solució efectiva per tal de poder continuar l'activitat industrial i, per un altre costat, doncs, de suport en els treballadors. El Ayuntamiento del Prat, sus representantes políticos, están en el apoyo al tejido industrial. Apoyamos que se mantenga la actividad industrial, los puestos de trabajo. Y no nos gusta que esas 140 familias sufran esas incertidumbres. Es hacer público pues nuestra postura de que esperamos que la autoridad a que le toca decidir pues sea sensible con la petición de tener en cuenta las opciones que faciliten que la planta del Prat continúe abierta. Esperen que sigui la última, però si no és la última, pues continuarem fent mocions per donar suport a aquesta empresa i que continuï la seva vida. De la resta de punts de l'ordre del dia, ha destacat l'aprovació d'adhesió al programa Municipi Cooperatiu que impulsa la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya. Amb l'objectiu de treballar propostes concretes de la mà d'aquesta federació, però també amb municipis de l'entorn que estan també fent adherir-se en aquest projecte de municipi cooperatiu amb la intenció de fer un projecte interessant de caràcter comarcal. Per acabar, a l'apartat de precs i preguntes s'han tractat diverses qüestions. D'una banda, en resposta a una pregunta del portaveu de CiU, Jordi Gili, s'ha explicat que el termini del concurs de la gestió del Bar de l'Artesà s'amplia un mes. També s'ha matisat que el contracte preveu una clàusula per rescindir-lo sense cap tipus d'indemnització si comencessin les obres del Teatre Artesà. No tenir dret a indemnització vol dir que
com no sabem quan efectivament aquest procés pot ser, que en aquests 4 anys de l'adjudicació, abans d'aquests 4 anys, doncs comenci, no ho sabem, podrien començar les obres. Doncs si comencen les obres, doncs arribarem a un acord de què és el que suposa danys i perjudicis d'alguna manera, no tant així, però d'alguna cosa que s'ha prorrogat o alguna cosa que es paga en diferit o el que sigui, però que no tindrà, és a dir, la concessió acabaria en aquell moment o es quedaria en suspens i arribaria amb l'acord. Al marge d'això, el Partit Popular ha demanat més informació sobre la despesa energètica del Cèntric Espai Cultural, que asseguren és desmesurada. Vull fer l'esment que no es tracta d'un problema constructiu. Són temes d'ajustos, de potència contractada, d'optimització de circuits de climatització. La construcció de l'edifici va seguir criteris de sostenibilitat, també energètica, i aquest desfàs de despesa una mica elevada, us ho explicarà el Sergi, es compensarà amb mesures correctores de la utilització de l'edifici. A propòsit de la celebració de les jornades de la prevenció de la mort sobtada a l'àmbit escolar i esportiu, el Partit Popular ha preguntat si actualment hi ha desfibriladors a tots els equipaments esportius i en especial al complex esportiu municipal Julio Méndez. No está al 100% operativo. Esta es la última incorporación que hemos hecho y estamos en el proceso de formación de personal. Eso, como entenderéis, no se hace. No es un cursillo de 24 horas, sino que requiere un tiempo y un número de personas importantes. Entonces, este, que es el último que se ha instalado, no está al 100% operativo precisamente porque estamos en ese proceso. Pero físicamente ya es y en caso de necesidad se podria usar. I per últim, també a petició del Partit Popular s'ha donat a conèixer que durant el 2013 8 establiments i empreses del Prat han estat multades per col·locar cartells a llocs on no correspon. Ens estem trobant amb molts cartells que el que fem és retirar-los, però sí que truquem, parlem amb la gent que col·loca els cartells, si és reincident hi ha multa, aquest any 2013 s'han posat 8 multes, però ens trobem també que la majoria de cartells són d'aquests de faig de cangur, pinto una casa i veritablement et trobes en situacions molt, i el que intentem és que cada vegada que passa això parlem amb la persona que ha col·locat els cartells i a partir d'aquell moment normalment ja no en col·loca més. Bartolomé també s'ha compromès a revisar l'enllumenat del carrer Ignasi Iglesias i la ubicació de les papereres al barri de la Barceloneta.